Deltebre, Amposta i l'Aldea estan celebrant les seves festes majors durant aquesta setmana. Són varis els actes religiosos que es duen a terme durant les festes majors dels municipis, però l'ofrena i la processó són dels més importants en quant a tradició i mobilització dels veïns. En motiu del 15 d'agost, festivitat de la Mare de Déu de l'Assumpció, es van celebrar alguns d'aquests actes en els tres municipis. A Amposta va tenir lloc la missa i processó en el seu honor. A l'Aldea l'ofrena als patrons i en el cas de Deltebre pel matí es va celebrar una missa en honor a la Mare de Déu i per la tarda l'ofrena, que també va ser en el seu honor. Van ser molts els veïns que van participar perquè aquests actes fossin possibles. En el cas de l'ofrena es tracta d'un esdeveniment on participen gran part de les entitats i associacions de les poblacions. Les festes seguiran fins el 19 d'agost en tots tres municipis amb un ventall molt ampli d'actes tradicionals com són els bous o les menjades populars. També hi haurà altres actes més actuals com la Festa Country a Amposta, el primer Night of Music Festival a Deltebre o la Festa Holi a l'Aldea.